Masnou, l'última frontera entre el bé i el mal. Pobles, deserts, mala gent. Hola! Déu meu, estan per tot arreu. Però jo tinc l'arma definitiva. No està vist, eh? Drum! Vas! Sisplau. Posa posa. Pues mira, així ja has escalfat. Bueno. Ens anem per allà. Bueno, si vols. Hola. Mira, ara tornem a fora. Bueno. Efectivament. Seguirem gravant endavant. D'aquests éssers parlava. Sí, ja està, Berni, tu ja t'has escalfat.